relacions entre veïns no són sempre senzilles, així que tenir un professional que plani i resolgui els conflictes que poden anar sorgint és més que recomanable. Sempre ens ho diu el nostre administrador de referència, en Josep Maria Aguilar, assessor jurídic del Col·legi d'Administració de Finques Barcelona-Lleida i en representació de la resta de Col·legi d'Administradors de Finques de Catalunya. Aquí el tenim. Senyor Aguilar, bona tarda. Bona tarda. Benvingut. Ben trobada. Amb forces? Amb forces? Tope. Final, Has dinat bé, primers de mes, després un bocata de... No et dic de què. Bueno, és igual. De tonyina amb olives. Oh, que bo. Està molt bé, això està molt bé. La veritat és que li preguntem això a Josep Maria Aguilar perquè sempre que arriba hi ha un munt de preguntes a resoldre, més les que van arribant en directe. I és que, com dèiem, els conflictes veïnals i els dubtes també sobre el tema dels immobles, que si ascensors, que si normatives, que si pàrquings, estan a l'ordre del dia. Que si el porter, que si el conserge. En tenim de porter. És que tenim una mica de tot. No. Per tant, recordem les vies de contacte del programa, Esther, i ens posem a treballar. Això, el telèfon del directe, ja sabeu, està a la vostra disposició, 902 47 700. També ens podeu fer arribar les vostres peticions a través del correu electrònic. Teniu l'adreça totespossible@raco.net i, a més, també podeu dir la vostra a través de les xarxes, al Facebook, facebook.com/totespossible i també al nostre Twitter, @tepraco. I si no teniu cap consulta en aquest moment, pareu bé l'orella, perquè de tot el que es diu es pot aprendre, perquè en realitat els oients ens fan preguntes generals amb què repassem una mica la llei que diu la normativa. Per tant, va bé per tothom. Per exemple, Josep Maria, la primera consulta és d'en Chaco. Diu que el president és el president de la comunitat de veïns i tenen dos baixos. Un d'ells tancat i l'altre llogat a un negoci. Cap d'ells han pagat mai res. Sembla ser que ni assegurança, ni comunitat, ni res de res, des de fa més de 20 anys. Ningú mai els hi ha dit res, però ell, com a president, creu que això és una cosa que hauria de canviar. Ha parlat amb els propietaris o amb els llogaters, i un d'ells diu que només vol pagar una part i l'altre es nega a pagar absolutament res. Deu pensar, després de 20 anys, m'explicaràs, no? Clar, ell, el president, el nostre oient, diu, després d'aquesta dinàmica de tants anys, es pot fer alguna cosa? O això ha sentat un precedent? No hi ha cap precedent. El primer fallo, quin és? Que administra la comunitat una persona que no és un professional. Ara tinc que vendre el meu producte, que és, si tingués un emissor de finques col·legiat, això no li passaria. Per tant, té que anar al risc de la propietat. I aquesta comunitat, vulguis o no vulguis, té que tenir uns estatuts. Si els estatuts no diuen res, aquests propietaris dels baixos tenen que pagar tot en coeficient. Totes les despeses comunitàries per coeficient. Salvo que els estatuts de la comunitat digui, per no tenir entrada, per exemple, al vestíbul, únicament pagareu el que siguin obres o despeses comunitàries general i quedareu exonerats del pagament de l'ascensor, de la neteja de l'escala, del llum de l'escala. Però ha de constar. Si no consta, tenen que pagar tot, sí o sí. Ara bé, amb endarreriments no. Si per mala gestió no han pagat res durant 20 anys, doncs la vol desenvolupar. A partir d'ara seria, posar-ho en ordre a partir d'ara. No se'ls hi pot demanar efecte retroactiu. No, mai. Molt bé, doncs vinga, passem a una altra consulta. Ens ha escrit en Lluís. Diu que la finestra del seu bany dona a un pati de llums compartit amb l'edifici del costat, cosa molt habitual. Què li passa? Doncs que com viuen uns baixos, el veí de l'edifici del costat, que sí té sortida al pati, li col·loca bicicletes, un armari que li tapa una mica la finestra i fins i tot té un sostre fals damunt de la finestra. I ell pregunta si això és normal i si es pot fer alguna cosa. Bé, en un principi vull entendre que aquest pati està compartit entre dos finques i totalment independent. Vull dir, sempre quan aquest senyor faci un ús del seu pati, em sap greu perquè, vull dir, perjudica l'altre, però té que suportar-ho. L'altra cosa seria que hi hagués perill que aquesta bicicleta li caigués a sobre el seu pati, però si no, malauradament, té que suportar aquesta inconveniència. Perquè és compartit, Exacte, és un pati compartit. Més coses. Aquesta té a veure amb els coeficients, el sistema de càlcul de les comunitats, aquesta va bé per tothom. Però la gent té que saber el que és un coeficient. El coeficient és tu ets propietari d'un pis, però a la vegada tens un coeficient. Què vol dir aquest coeficient? Que tu ets propietari amb aquesta coeficient, amb aquesta proporcionalitat, de tot l'immoble. I què és tot l'immoble? Tot el comunitari. Ascensors, escales, sostre, façana, patis, cimentació, tot. Això és el coeficient, Perdó. No, ho has explicat molt bé. Això ens ho volia preguntar la Cristina. Diu que si en una reunió es pot canviar el sistema de coeficients calculat segons l'escriptura i passar a lineal o metres quadrats útils. Ara ens hauràs d'explicar què vol dir amb això de lineal o metres quadrats. Que en comptes de pagar-ho tot... Perquè diu que és el que han orquestrat els veïns dels baixos, diu.
Bueno, aviam, que el que està dient aquest tuit està dient, aviam, tot es té que pagar, per el que diu la llei, tot es té que pagar per coeficient, llevat que els estatuts es digui una forma de repartiment totalment diferent. Ara sembla ser que aquests propietaris dels baixos voldrien canviar. Fem-ho tot i fem-ho tot a parts iguales. Bé, la llei catalana obliga que per modificar els coeficients fa falta la unanimitat. És de les poques requisits que encara existeix la unanimitat. Quan la gent diu que la unanimitat ha desaparegut, no és cert. Concretament, per això, en aquest cas fa falta la unanimitat. Quan podria ser, per exemple, un copropietari que se sentís beneficiat amb un sobreàtic o amb un àtic? Per què? Perquè el contratista en el seu, quan va fer aquest sobreàtic, se'l va quedar per ell i va donar un coeficient molt més reduït. Clar, aquest senyor, vull dir, si busquem la proporcionalitat, mai voldrà que el seu coeficient es modifiqui. Per tant, tindrà que ser el jutge qui tindrà que decidir-ho. Però en aquest cas, vull dir, per canviar el coeficient fa falta la unanimitat. En aquest cas, En aquest cas, Això està molt bé saber-ho. Vinga, doncs, una consulta que ens arriba ara mateix per telèfon és en Jaume, des de Sant Andreu de la Barca. Hola, Jaume, bona tarda. Hola, bona tarda, Elisenda. Endavant, pots baixar una miqueta el volum, si és possible, perquè no s'acopli? Va, gràcies. Aviam, ja. Vinga. Doncs mira, la meva pregunta és sobre 2 places de pàrquing que estan juntes, i és que la meva dona va a Barcelona, a un edifici que té les places de pàrquing antigues, Sí. que el seu tiet té una plaça buida. I aquesta plaça ha estat buida durant molt de temps, i llavors l'aprofita els dilluns per anar 3 hores a ioga. Amb aquestes que nosaltres tenim un SUV, un Mitsubishi Outlander, i bueno, va començar a anar a aparcar el cotxe allà els dilluns, i es va trobar la veïna i li va dir que el seu cotxe era molt gran i que sobresortia per davant una mica i que ella tenia una columna a la plaça de pàrquing i que havia de fer moltes maniobres per sortir i que això no podia ser. I llavors, doncs, era veure el tema de la normativa, si hi ha alguna restricció amb les places antigues i els cotxes actuals, que sobresurten una mica per davant. La qüestió és que ella té un cotxe petit i està com acostumada a que no hi ha mai ningú en aquella plaça. Llavors, doncs, va parlar amb el president de la finca o del pàrquing, van tenir una reunió l'altre dia, i encara va haver de sentir que s'havia de comprar un cotxe adaptat a la plaça de pàrquing que tenia. I llavors, doncs, li vaig dir, ostres, mira, trucaré un dia al Tot és possible perquè doncs mira, veus? Això va ser ahir, doncs mira, avui et truco. Doncs mira, digues... Bé, vull dir, el fet de que vagi a ioga tant fa, vull dir, no té... No, això no tindria rellevància. Exacte. On vagi. Però vaja, el problema sí, no? No, és una broma, Aviam. Però que te'n vas a ioga... Sí, a descansar i surts estressat. Sí, totalment d'acord. Aviam, una cosa, la plaça de pàrquing té unes dimensions i el cotxe de la teva senyora té que ser de la superfície inferior, o sigui, té que ser de les dimensions inferior a aquesta superfície. El que no pot fer és envair les places alienes. Vull dir, ni pot treure... No envaeix lateralment la plaça aliena, sinó que sobresurt una mica per davant. Tampoc pot. Aquest és el gran problema que tenim els administradors de finques quan tenim la junta de propietaris de pàrquing. Perquè sempre vull dir, les places de pàrquing, siguin les antigues, com tu deies abans, amb molta gràcia, o les modernes, totes tenen les mateixes dimensions, o les dimensions que tu has comprat aquella plaça de pàrquing. El que passa és que, malauradament, quan comprem el cotxe, no ens en recordem que la nostra plaça de pàrquing té unes dimensions, i sempre és molt més gran o molt més ample que lo habitual. Llavors, malauradament, no tens tu per què perjudicar terceres persones. I la presidenta o el president, amb bon criteri, t'està dient a la teva senyora que quan vagi a ioga porti el cotxe petit i que no el porti el gran. Jaume, em sap greu, però ja us dic que diu la llei. Només tenim un. Però el que tu no pots fer és envair elements comunitaris, m'entens? Això em sap molt de greu, però és el que passa diàriament. Jaume, gràcies per la pregunta. Vale, merci. Adéu, que vagi bé. Bé, doncs molta gent es deu sentir identificada també una mica amb el tema. És el que passa. Sí, jo també parco en un pàrquing on hi ha cotxes molt grans i les places són molt petites. I de vegades no puc aparcar en una plaça perquè no m'hi cap el cotxe. Perquè l'altre ocupat... O moltes vegades no pots obrir la porta. No pots obrir les portes dels... Ui, llavors és un caos, perquè llavors has d'anar a treure la... Desfrenar-lo i llavors sempre toques per darrere i trenques el pilot. Que l'han anat tan lluny. Va, coses que li passen a la gent. Una cosa, abans parlaves de porters i conserges. Doncs mira, va, la Pilar ens fa una pregunta. Si el conserge d'una escala, que és propietari i vicepresident, pot posar a l'ordre del dia un punt per parlar del seu acomiadament i portar moltes delegacions de vot.
Aviam, qualsevol persona, no el porter, qualsevol persona pot portar els punts de l'ordre del dia que vulgui. Qualsevol persona. La llei li faculta els punts de l'ordre del dia, no els posa el president. Els posa el president, que representa tota la comunitat, però qualsevol copropietari pot demanar. Ens passa a nosaltres habitualment que quan rep el propietari rep els punts de l'ordre del dia, t'avisa i tens que fer un annexe de convocatòria per posar els punts de l'ordre del dia. Ho pot fer-ho, tranquil·lament ho pot fer-ho el porter. Molt bé. I també van arribant correus electrònics, Esther. Sí, mira, una pregunta molt concreta que ens envia el David. Ell ens comenta que els estatuts de la comunitat no diu absolutament res sobre el fet de que els balcons siguin de manteniment privat. I ell vol saber si s'han de reformar, en cas que s'hagin de reformar, si s'ha de fer càrrec la comunitat segons la llei de divisió horitzontal. No, aviam, no. Els balcons són comunitaris, vulguis o no vulguis. Ara bé, el manteniment i conservació d'aquest balcó va a càrrec de la persona que té l'ús i gaudi. I llavors, vull dir, si en té un mal ús, es farà càrrec ell de la seva reparació. Però si en un moment determinat la comunitat acorda reparar o rehabilitar o arranjar tots els balcons, és un element comunitari, per tant, tothom tindrà que pagar, inclús els dels baixos, que no tenen balcó, com és un element comunitari, els dels baixos, les botigues, tindran que pagar l'arranjament d'aquests balcons. Si no posa el contrari, els estatuts. Molt bé. Molt bé, sí senyora. Seràs president d'aquest any de la teva comunitat. No, gràcies. No, ja, això ja ho està passat. Vinga, tenim al telèfon a la Virgínia. Virgínia, des de Premià de Mar. Bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, endavant amb la teva consulta. Hola, mira, tinc dues preguntes, són bastant ràpides. Però han de ser molt ràpides, Virgínia, sí. La nostra comunitat té 45 anys, no sabem si té estatuts, no els hem trobat mai, i la segona, i que és més important, és que tots paguem la mateixa quota de comunitaris, i vull saber si es pot canviar 45 anys després a pagar per coeficients donats... Ho acabem d'explicar. Doncs, Virgínia, escolta'ns... Sí, no, tranquil·la. Escolta'ns per antena i ara el Jordi molt breument, per saber si tens o no tens de res. Si tens estatuts, tens que anar al registre de la propietat. No tens que anar al notari ni cap lloc. Vas al registre de la propietat i demanes una còpia de la declaració d'obra nova. I a la declaració d'obra nova, obligatòriament, té que posar-te si té estatuts o no té estatuts. Si no en té perquè és una casa antiga, tindrà la llei. Sempre, en defecte d'estatuts tindrà la llei. I en quant al que tu em preguntaves, la modificació d'estatuts, o sigui, la modificació de repartiment de les quotes, una cosa és el coeficient, que fa falta la unanimitat. Una altra cosa és la forma de repartiment de les quotes. Fan falta les 4/5 parts. 4/5 parts de propietaris, 4/5 parts de coeficient, podeu canviar i llavors tindreu que inscriure al registre de la propietat. Si voleu que aquest acord sigui per vida, perquè si no, en qualsevol moment, un copropietari pot demanar que tot torni a ser a la llei, i la llei sempre és els coeficients. Això és el que ens comentava abans, i aquella unanimitat per canviar-los. Està bé perquè hi ha gent que no té estatuts fets encara als habitatges. Més coses que tenim i que poden ser interessants. A veure, jo és que tenia aquí sortida de fums. Correcte. Temes interessants, és que vaig saltejant una mica. La Carla, el seu cas és el següent. Té un pis amb una sortida de fums tapada pels 3 pisos superiors. Ella diu que necessita destapar-ho per poder fer reformes i col·locar-hi l'extractor de la cuina. La pregunta és, de quina manera i a qui ha de fer aquesta petició? Si ho pot exigir als veïns. Clar, o a la comunitat. Això es dona molt quan es fan reformes als habitatges. I sobretot ja no solament amb les cuines, sinó amb les llars de foc. La llar de foc, sí. El tiro de la xemeneia, no? Passa molt que abans qui més tenia una llar de foc a casa teva, ja sigui decorativa o ja sigui perquè feia falta per calentar l'habitatge. Avui en dia això, que fa fum, fa pols, molta gent... Exacte, jo vull dir, molta gent l'anul·la. Clar, anul·lar un tiro de xemeneia no es pot, ja sigui de xemeneia, de llar de foc o ja sigui de cuina, no es pot. Ara bé, per tant, aquesta senyora podria exigir de la resta de veïns que li donessin una altra vegada la sortida de fums. Ara es té que veure des de quant temps porten aquesta xemeneia, diguéssim, anul·lada. Si porta molt temps, és difícil, no és difícil, és impossible aconseguir que tornem al seu estat primitiu. Això seria que aquesta persona digués, a l'estiu la veïna de dalt ha fet obres i de sobte em trobo que a la meva cuina no té el tiro suficient. Per què? Perquè m'ha anul·lat el tiro. Podria obligar que es retornés al seu estat primitiu. Però si porta molt de temps aquesta xemeneia o aquest tiro o aquesta sortida de fum, vull dir, inutilitzada, malauradament tindrà que fer-ho per un altre lloc. Molt bé, queda clar. Doncs vinga, va, més correus que arriben. Donem l'oportunitat també als oients que ens escolten ara en directe. La Glòria vol saber quin tant % es necessita per aprovar en votació en una assemblea de veïns la instal·lació de càmeres de seguretat a la comunitat. Majoria d'assistents
diferència i coeficient. Les persones que no estan a la Junta no poden votar. Podran després demostrar la seva oposició, però l'acord és vàlid únicament per la majoria de propietaris que van el dia de la Junta. Per això moltes vegades creiem que no anar a la Junta està bé perquè diu després podré fer el que vulgui. No. Hi ha acords que es poden prendre únicament per les persones que tenen la paciència d'anar a la Junta, Per majoria. Paciència. Paciència i l'administrador que ho aguanta. O l'administrador també. Bueno, jo crec que sí, amb bona voluntat tothom es pot entendre. Sí. Altres temes de discòrdia, també a les comunitats, els pisos turístics, malauradament. Correcte. La Adratella ens ha escrit, ens pregunta concretament si una comunitat de propietaris, que són 28 veïns, del centre d'una ciutat, pot acordar i impedir també que a la seva comunitat hi hagi pisos turístics. Sí, per les 4/5 parts. Fa falta les 4/5 parts. Però aquí no dels assistents, de tota la comunitat. Per tant, que l'acord es prendrà el dia de la Junta, però com hi ha molta gent que no ha vingut el dia de la Junta, l'administrador tindrà l'obligació de notificar aquest acord als no assistents, i els no assistents tenen un mes per dir a favor o en contra, amb el ben entès que la persona que calla, la persona que no diu res, la seva abstenció, el seu silenci, creix a favor de l'acord que s'ha adoptat. És important, vull dir que qui mana, tens que dir el teu parer. Si tu no dius res, sàpigues que el teu silenci va a favor de l'acord el més votat. Si és a favor de la prohibició, perfecte. Si és en contra de la prohibició, doncs vas. Hem de dir alguna cosa dintre el termini d'un mes. Però fa falta l'acord de les persones que assisteixen i els que no assisteixen. 4/5 parts. 4/5 parts. Això és independent de si, per exemple, ja s'està efectuant aquesta activitat? Mai una prohibició pot anar en caràcter retroactiu. Mai. Serà una prohibició a partir de demà, o sigui, a partir del dia de la seva aprovació. Tots els pisos que tinguin la llicència oportuna per poder explotar anterior podran fer-ho. Ara bé, hi ha una cosa que és importantíssim. La llei diu que cap propietari pot fer al seu pis o en el seu local activitats que siguin molestes, insalubres, nocivas, peligroses i il·lícites. Si realment la molèstia és... O sigui, l'activitat que tu estàs desenvolupant és molesta, encara que als estatuts no hi hagi la prohibició, tu podràs fer-ho. No solament els apartaments turístics. El pis que es dedica, per exemple, a la prostitució, el pis que es dedica a una activitat que, per exemple... Dubtosa... Sí, o no, o una acadèmia... Jo, per exemple, tinc a sota una acadèmia de música al meu despatx. No, que és... I a més és que, vull dir, les meves filles van intentar aprendre i no van aprendre, m'entens? Però, bueno, van allà al piano. Clar, l'activitat aquesta del piano, des de les 9 del matí fins a les 10 de la nit, no és molesta. I, a més, quan jo vaig agafar el pis, jo ja sabia que tenia una acadèmia. Ara, a partir de les 10 de la nit, si es toquen els 6 pianos de cua, per més que no hi hagi prohibició, serà una molèstia. Està clar. Bé, doncs tenim una altra trucada en directe, en Francesc, des de Mataró. Bona tarda, Francesc. Hola, bona tarda. Endavant, tu diràs. Mira, hi ha uns trasters amb un pàrquing que no estan escriturats a cap vivenda i també hi ha un magatzem amb un altre edifici que no està escriturat a cap pàrquing. Si no està escriturat, hi ha cap vivenda. Si no està escriturat, s'entén que tot el que no és privatiu és comunitari. Es podria reclamar després de 40 anys? Aviam, no. Hi ha una cosa que és l'usucapi. L'usucapi no és la persona que pacíficament està ocupant alguna cosa. Abans eren 30 anys, ara a Catalunya són 20 anys. Si hi ha una persona que durant 20 anys ininterrompidament i pacíficament està ocupant un traster, està ocupant un magatzem, un bòxer, malauradament aquell traster, amb els tràmits corresponents, pot arribar a fer-se el propietari d'aquella persona que té l'ús i gaudi. O sigui, el fet de que no estigui inscrit és molt important a favor teu del que tu em preguntes, ja que no és un element privatiu, és un element comunitari. Si aquest element comunitari està obert, perfecte, però si està tancat, hi ha una persona que fa des de 20 anys, 30 anys, n'està fent un ús, malauradament, allò és d'aquella persona. Perfecte. Francesc, doncs gràcies per la trucada. Que vagi molt bé. Adéu. Sobre temes de pàrquings, tenim alguna cosa més. Mira, la Sònia ens explica que la seva mare té un contracte de lloguer d'un pis que especifica quina plaça de pàrquing li pertoca en el mateix edifici. Fins aquí, correcte. Això és així des de fa 20 anys. Ara resulta que en un altre pis d'aquest bloc hi ha un inquilí que també té una plaça de pàrquing i el propietari d'aquest pis li ha dit a la seva mare que en realitat la seva plaça de pàrquing és una altra. I la pregunta que ens fa és què és el que preval? Diu, els plànols que havien estat mal interpretats tot aquest temps o el contracte de lloguer? No, el que val és el registre de la propietat. Aquesta persona que és propietari d'una plaça de pàrquing i que la lloga a terceres persones té que tenir un títol, i aquest títol és el que té que identificar on està la plaça de pàrquing. O sigui, el que val és el títol de propietat, i el títol de propietat és el registre. El registre s'ha d'anar i demanar que ens la donaran directament. Sí. I a part és gratuït, de les poques coses que és gratuïta. Sí. Si vols que sigui més aprofundit, sí que s'ha de pagar després, no? No, si tu demanes
una dades, certificació... Hi ha una còpia de l'entrada, informació general que però sí, bé, sí. És com... Sí. Una més dels que ens Sí. envien els oients per mail. El Roger ens comenta també és una consulta referent a una plaça de pàrquing que és de propietat seva, dins d'una comunitat. Ell vol instal·lar a la paret del fons un anclat dins de la plaça amb un suport per penjar una bicicleta. Perfecte. I ens pregunta si pot fer-ho. Pot fer-ho, perquè si no hi ha prohibició, pot fer-ho. Si no hi ha prohibició, pot fer-ho. Tu, dins de la teva plaça de pàrquing, pots posar inclús armaris o pots posar, diguéssim, com es diu això, per guardar les rodes, per guardar les cadenes d'esquiar, per Com guardar... un traster Sí, petit però té que ser a la força, té que ser com es diu això, una caixa, però que té que estar homologada, que té que ser antiincendi, que no es pugui cremar, m'entens? Un arcón, no em sortia ara, sí. Un arcón, sí, és català o castellà, però pot tenir un arcón sempre i quan estigui homologat i que sigui inífugo, Però sí, pot posar-ho. Ha de complir una normativa perquè està dins del El que tu no pots fer és, per exemple, que hi ha molta gent que ho fa, que com es considera que la plaça de pàrquing és seva, pot guardar totes les deixalles. I pot deixar les coses, els trastos vells, inclús hasta matalassos la gent hi guarda a vegades, m'entens? Això no pot fer-ho. No, sí, hi ha gent que es creu que com allò seu pot guardar-ho, m'entens? I té les deixalles. Doncs això no podria ser. No. I una altra cosa ràpida per acabar és la pregunta de la Montse. Ens explica que fa 5 anys va comprar un pis, que el president de la comunitat sempre és el mateix. És el sempre. Aquí Deu ser el senyor Cuesta. Deu ser el senyor Cuesta. Diu ella, ai, que riem, Montse, però no és d'Artur, és de la situació. Diu que veuen certes irregularitats, com per exemple, que fa 4 anys que no es fa cap reunió per passar comptes, que no hi ha vicepresident ni secretari, no hi ha res. I no hi ha administrador, digue-ho. Tampoc. Exacte. Ells han suggerit posar les coses al dia i la resposta ha estat que és una mica de follon perquè s'ha de fer un registre oficial i és molt complex. Que no. I la llei és claríssima. És així, pregunta ella. No, què va. La llei és claríssima i els càrrecs són anuals i cada any la comunitat de propietaris té que anomenar un president. I jo es continuo dient la llei. Com ja sap el legislador que ningú vol ser president excepte el senyor Cuesta o aquest senyor que s'està dient ell, què passa? Que aleshores que es té que fer per torn rotatori. Vull dir, o per torn rotatori o la persona que es presenti, però sempre, cada any, es té que canviar de president. Mai d'administrador, Mai. I si més no, doncs, en Josep Maria Aguilar ja sabeu que és assessor jurídic del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i Lleida i en representació de la resta de col·legis d'administradors de finques de Catalunya. Vull dir, sempre hi haurà un administrador de finques a qui anar a parar al col·legi d'on sigui, de Catalunya, Barcelona, Lleida... Totalment. I el cost d'aquest administrador és a vegades més barat que una cervesa i unes berberechos o unes escopinyes. Prenem nota. Si voleu anar al col·legi directament, carrer Mallorca 214 i al telèfon 93 451 0202. La web www.cafbl.cat. Aquí trobareu tota la informació. Josep Maria, hauràs de venir d'aquí 15 dies. Com tu vulguis. En comptes d'un mes, perquè és que... Tu manes, Elisenda, tu manes. Moltes gràcies. A tu, al contrari. Que vagi molt bé. Adéu-siau.